Edición. Hola caballero, ¿qué tal se encuentra? Lo que tenemos que hacer es pasarlo a Decúbitos 1. 1, 2 y 3. Una ECOE, les sigles, volen dir avaluació de la competència objectiva i estructurada. Això vol dir que és una mena d'examen en un entorn controlat, com una escenificació, que moltes vegades implica més l'utilització d'actors, i s'avaluen habilitats que l'alumne va adquirint al llarg de la carrera. Luis, ¿y 42 grados? Sí, igual. Vale. S'estructuren el que s'anomenen estacions. Són petites representacions d'aquestes situacions clíniques controlades i l'estudiant va passant d'una estació a una altra. Donde te explican todos los pasos que hay que seguir y puede ser desde una exploración física a realizar ciertos procedimientos como una gasometría arterial. Això es resol al llarg de 10 minuts i un cop acabats aquests 10 minuts l'estudiant una altra vegada se'n va a la segona estació. En tercero se supone que ya tienes la formación básica, ¿no? Entonces tiene sentido que cuando ya empiezas a estudiar patologías y tal, sepas pues cómo evaluarlas. Muchos nervios al principio, pero tanto la organización como las pruebas en sí están muy bien explicadas y van muy dirigidas a lo que hemos estudiado durante el semestre o durante los cursos previos. El fet de conèixer l'estructura d'aquesta prova permet que puguin enfrontar-se a l'ECOE important, que seria la de final de grau, d'una forma molt més fluida i amb més coneixement del que es trobaran. Puedes aprender mucho de forma teórica, pero al final, si no lo pones en práctica, lo único que haces es acumular conocimientos. I a més, estan molt contents del feedback que se'ls fa a posteriori, perquè se'ls explica doncs, el resultat de les ECOE, quins són els seus punts forts, quins són els seus punts febles, i això sempre ho agraeixen molt, i és una experiència que ells consideren molt gratificant i molt positiva en general.